del dia i l'hem posat al punt 3, que seria la presa en consideració de la PNL sobre implementació d'agents d'igualtat que integren mesures per a la igualtat de gènere real i efectiva als centres docents i públics i concertats, presentada pel grup parlamentari Podemos-Podem. Té l'ús de la paraula la senyora diputada Cabedo per un temps màxim de 8 minuts. Gràcies, senyor president. Quan vam presentar aquesta PNL va ser tras una explicació que va vindre de l'Audiència Provincial de València, que ja va ser com la gota que suficient, no? L'Audiència Provincial de València indicava que en la seva valoració del primer semestre que les víctimes de violència de gènere cada vegada eren més joves, però també els seus agressors. I també indicava que s'hauria de replantejar la informació i la formació que rebien ells i les joves, i que així li ho manifestaria inclús a la Conselleria d'Educació. Aquest mateix any, 2015, que estem a punt de deixar enrere, des del Consell d'Europa també hem rebut una recopilació de bones pràctiques per a promoure l'educació lliure d'estereotips i per a introduir mesures que recullen la recomanació que ve directament des del Consell de Ministres sobre la transversalitat de gènere. I això és degut també perquè des d'Europa s'entén que a dia d'avui se pot concloure que el sistema educatiu està fracassant, està suspenent en la integració d'una adequada educació en igualtat i també en la integració de la perspectiva de gènere. Tenint en compte aquest context, nosaltres ens plantegem què està fallant. Si anem al marc legal, ja des de 1978 tenim no només l'article 14 que parla sobre la igualtat, sinó que a més tenim l'article 9.2 que indica que li correspondrà als poders públics promoure les condicions per a que aquesta igualtat siga real i efectiva. Per tant, no només tenim una igualtat formal, sinó que una apel·lació per a que aquesta igualtat siga real i efectiva. Posteriorment, tant a nivell estatal com a nivell autonòmic, han hi hagut lleis que han anat desenvolupant aquest articulat constitucional. En el cas valencià tenim la llei valenciana del 2003 que dedica tot el títol 2 a l'educació per la igualtat. Dins d'aquest títol 2 es dona inclús una definició sobre què significa la coeducació, entenent el sistema coeducatiu com un model d'ensenyament basat en la igualtat de gènere. És a dir, ja no només parlem d'una educació mixta, sinó d'una coeducació, no que xiquets i xiquetes compartisquen les mateixes aules, sinó que allò que s'ensenya siga respectuós radicalment amb la igualtat entre sexes. També parla d'aquesta definició del rebuig a la discriminació i del potenciar la igualtat en els currículums escolars. Inclús aquesta llei inclou un article 8 que apela directament a l'administració autonòmica per a establir i fomentar els mecanismes de formació, control i seguiment per a implantar i garantir la igualtat de sexes en el sistema educatiu valencià. Posteriorment, a nivell estatal, es va tornar a donar cobertura a través de la llei del 2007, la llei d'igualtat, i també inclús dins de la pròpia llei d'educació del 2006 es diu que en el Consell Escolar es designarà una persona que impulsa les mesures educatives d'igualtat. Per tant, si tenim aquest marc legal que arranca des de la Constitució del 78, que ha sigut desenvolupat a nivell autonòmic, que ha sigut desenvolupat a nivell estatal, com pot ser que a dia d'avui encara vinga una valoració per part del propi Poder Judicial on s'està dient que algo falla en l'educació per a que s'incrementen el número de víctimes i el número d'agressors, i des d'una institució superior o a un altre nivell, l'europea, se'ns està enfatitzant en que el nostre model educatiu està fallant en els termes d'igualtat. Des de Podemos hem intentat, per tant, buscar una solució a aquest problema que és, com veiem, totalment actual. I ens hem anat a mirar què havíem fet també en altres comunitats autònomes, com per exemple la de Cantàbria, que allò que ha fet ha sigut
enfatitzar encara més en la regulació. Això ens recorda molt, per exemple, el passat 25 de novembre, que en les Corts Valencianes vam haver de modificar un reglament per a instaurar mecanismes de votacions per a fer efectiu l'article 3. Pareix ser que a dia d'avui, per molt que hi haga un article que proclama la igualtat, fins que no hi ha mecanismes que obliguen obligatòriament a desenvolupar aquests articles, no s'aconsegueix aquesta igualtat real i efectiva. Per això nosaltres presentem aquesta PNL on instem al Consell a que se garantisse que a través de la figura de l'agent d'igualtat puguem efectivament arribar a aquesta coeducació. Per això també la nostra proposta de resolució hem sigut molt taxatives dient exactament quina acreditació ha de tindre aquesta agent d'igualtat que implemente tot això per a verificar que efectivament la coeducació siga real, més enllà de lo que diu la llei orgànica estatal, que diu que al Consell Escolar hi haurà una persona, perquè que hi haga una persona ja hem vist que no és real i efectiu. Volem una agent d'igualtat, volem que aquesta agent d'igualtat tinga l'acreditació que la Federació Estatal d'Associacions Professionals d'Agents d'Igualtat d'Oportunitats, la FEPAIO, diu que és la necessària, i a més hem inclòs una sèrie de funcions que creiem que ja des de les Corts hem d'apel·lar al Consell per a que assegure que aquesta agent d'igualtat durà a terme. Per què aquestes funcions? Perquè creiem que són les funcions que desenvolupen el que la llei autonòmica entén com a sistema coeducatiu i que he explicat abans. Parlem tant de la prevenció de violència de gènere com la prevenció dels assetjaments que són conseqüència del model masclista i patriarcal, com som l'assetjament sexual per raó de sexe, orientació sexual o identitat de gènere. Parlem de que s'assegure que hi haga una educació afectiva sexual i d'autoestima des de la igualtat. Parlem de que aquesta agent d'igualtat implemente pautes d'educació també en la prevenció de trastorns alimentaris en joves, que està íntimament relacionat amb l'autoestima. La implementació del llenguatge no sexista, ja sabem allò de que lo que no se nombra no existeix. L'educació en drets humans des de la perspectiva de gènere. La implementació de biblioteques de gènere on el professorat puga accedir a treballar en el qual material en el qual treballar. Moltes vegades el professorat vol integrar aquesta perspectiva de gènere però no sap com. Per això parlem d'aquesta implementació de biblioteques, però també de la formació del propi professorat, la formació dels pares, mares i representacions legals. També demanem que es garantisca una orientació acadèmica professional no esbiaixada pel gènere. Quan anem després a la universitat veiem aquesta segregació horitzontal entre les xiques que estudien unes matèries i els xics que estudien unes altres matèries. Des dels centres escolars anteriors a la universitat hem de ficar el focus en això. També parlem de la promoció d'iniciatives relacionades amb la igualtat i que eliminen estereotips i rols. Hi ha professores que ens han vingut a explicar com coses tan simples com donar-li noms a les diferents aules dels centres docents a vegades crea conflictes perquè elles volen ficar noms de dones i hi ha altres professors que només volen ficar noms d'homes. Això també és trencar amb estereotips i rols determinants per a que després els xiquets i les xiquetes es desenvolupen en igualtat i per lo tant com a conseqüència tinguem menys víctimes de violència de gènere i menys agressors de violència de gènere. Gràcies. Gràcies, senyora Cabedo. A continuació tenen 8 minuts, no? Perquè han presentat esmenes. Sí. El grup parlamentari Ciudadanos té 8 minuts per a defensar les seues esmenes. Bé, bueno, nosaltres en principi anem a recolzar aquesta proposició de llei. Simplement va afegir dues esmenes, una de modificació i una d'addició, on se menciona el que per nosaltres sempre són les grans oblidades, no? La gent en diversitat funcional. Tot el que intentem, espero que això se recolli i s'aprove, és que se preste especial atenció als casos de diversitat funcional, no? Implementar igualment un protocol d'igualtat per a aquestes persones. Era simplement l'esmena que volíem plantejar. En quant a la proposta de no de llei, nosaltres estarem bé, com estem a favor, ens sembla bé, i ens sembla bé que això arranque justament en aquells espais on se promouen els canvis. És l'escola, és l'àmbit familiar,
és l'àmbit laboral, no? Estem a favor d'això, l'agència d'igualtat, que integren mesures per a la igualtat de gènere, que sigui real i efectiva. El reconeixement del paper crucial que l'escola pot i deu de desempenyar en la superació del sexisme i la violència de gènere és algo que està ja generalitzat en la nostra societat. L'educació és una part essencial, un motor dels canvis profunds cap a altres modes socials més justos i equitatius. És oportú fer front des dels centres educatius a la implantació d'una pedagogia coeducativa al dèficit de ciutadania que permaneix en la construcció desigual i jerarquitzada dels gèneres. Els agents d'igualtat han de servir per implementar un pla d'igualtat des que s'avança cap a la igualtat de gènere i cap a la construcció d'un model educatiu no androcèntric. Malgrat el reconeixement de la igualtat d'homes i dones davant la llei, sense cap mena de dubtes, s'han fet passos molt importants, però encara avui sofrim el que és la violència de gènere, la discriminació salarial, el major atur femení, l'escassa presència de dones en lloc de responsabilitat de política social i econòmica, els problemes de conciliació laboral i familiar. És a dir, continuem tenint una tasca pendent que ha d'estar abordat per una banda pel que són instruments jurídics i per una altra banda noves polítiques públiques. Noves polítiques públiques que han d'arrencar precisament des dels centres docents. Dins d'aquestes polítiques públiques, l'educació ha d'ocupar, com he dit, un lloc prioritari. Això, així ho reconeix la llei, per exemple, 9/2003 de les Corts Valencianes. Des de Ciutadans hi ha certs aspectes a tratar per als agents d'igualtat que plantejarien, per exemple, serien un tractament més adequat de la igualtat de gènere, un ús més inclusiu del llenguatge, evitant usos sexistes, una percepció d'una millora del clima de convivència, un tracte més igualitari, a més d'una major sensibilització davant les situacions de desigualtat de gènere. Una reflexió sobre la distribució dels espais i dels recursos, utilitzant com a criteri l'igualtat de gènere. Conscienciació i reflexió de l'alumnat sobre el repart igualitari de les tasques de la llar en el si de la família. Reducció de les actituds discriminatòries per raó de gènere. Augmentar, com bé deia la companya de Podem, dels recursos bibliogràfics i videogràfics en matèria de coeducació. Fer partícips, molt important, fer partícips a les famílies amb reunions, xerrades en les activitats de coeducació i o igualtat de gènere, desenvolupades en els centres fonamentalment a través de les AMPES. Penso que aquests punts tenen una importància, és rellevant que això s'hi dugui a terme, en fi, i a partir d'aquí esperem que les coses canvien per a bé. Moltes gràcies. Gràcies, senyor García. També ha arribat una esmena del grup parlamentari Compromís i, per tant, tindrà 8 minuts per defensar-la aquí. Sí. Endavant, senyor Ortega. Moltes gràcies, senyor president. Senyories, la nostra esmena va dirigida a la manera de posar en pràctica la petició del grup Podem. Celebrem de veritat esta proposta pel fet que fa a treballar en aquest assoliment de la igualtat real i efectiva sexual i de gènere en el cicle escolar, especialment perquè en les dades i els estudis que tenim damunt de la taula hem vist com encara que el número d'adolescents maltractades pels homes s'ha triplicat, aquestes dones, les dones adolescents, les dones menors, no denuncien. I això ha de ser conseqüència, i hem de reflexionar i hem de començar a treballar-ho des de les aules. I cal treballar el masclisme en les aules. N'hi ha diversos estudis que ens recolzen aquests fets, com són estudis sobre la unitat de psicologia preventiva en la igualtat i prevenció de violència de gènere en l'adolescència, i tots els estudis indiquen en què hem de agafar-nos seriosament el tema del treball del masclisme dins de les aules. És fonamental este treball, aquest estudi, sobretot pel que fa al tema de com s'aniria a abordar. I en aquests moments jo penso que la despesa que suposa el ficar estos mecanismes en marxa dins de les aules ho faria inassolible a curt o mitjà termini. Per tant, la nostra esmena que plantegem és per a donar-li immediatesa a aquesta resolució que porta Podem, el grup Podem, i que trobem totalment encertada, no? I el que volem és que siga el propi personal del centre
prèviament format per agents d'igualtat amb la titulació que es planteja en esta PNL, que trobem que és molt encertada, que siguin ells els que s'encarreguen i que pràcticament tot el professorat del centre tinga la formació suficient, a poc a poc. Per tant, el que demanem en la nostra esmena seria implementar la figura del coordinador d'igualtat en els centres, garantint-nos que aquests coordinadors han rebut la formació necessària per assolir aquests objectius d'igualtat sexual i de gènere. Seria fonamental la creació d'aquesta figura per tal de vigilar que no es produïsquen situacions de desigualtat i en capacitat per diagnosticar i analitzar aquestes situacions, així com de proposar mesures concretes d'igualtat i coeducació. Aquestes figures tindrien, per descomptat, presència efectiva en els consells escolars de centre i serien els agents transmissors de tota, aquests coordinadors coordinarien tota la tasca que es farien en aquests centres. D'aquesta manera podrien donar immediatesa aquesta resolució i ficar-ho en pràctica ja. Per tant, demanem al grup Podem que s'accepti l'esmena. Gràcies. Gràcies, senyora Ortega. Pues per respondre, per veure si accepta o no l'esmena, té 8 minuts la diputada senyora Cabedo. Agrair les esmenes tant de Ciutadans com de Compromís, anem a acceptar-les totes elles. Al senyor García, Alberto, agrair-li la seva esmena perquè el que ha fet ha sigut enfatitzar en la doble discriminació que pateixen les dones amb diversitat funcional. No puc evitar recordar-me i mencionar a la nostra senadora Pilar Lima, que és dona i és sorda, i que va ser ella qui ens va donar a conèixer un manifest que és ja de 1997, que és el Manifest de les Dones amb Discapacitat d'Europa, que va néixer en el Foro Europeu de la Discapacitat, on justament ens parlava d'aquestes problemàtiques. Les funcions que nosaltres hem volgut taxativament ja fer constar en la nostra PNL parlem de prevenció, per exemple, de violència de gènere i d'altres tipus d'assetjament. Justament ella ens parla de com aquestes dones amb diversitat funcional són normalment les més vulnerables a les violències. Però també violències parlades en plural, perquè, per exemple, nosaltres també parlem com una de les funcions que ha de nyaurer necessàriament és aquesta educació afectiva sexual i en autoestima. Aquestes dones moltes vegades estan estigmatitzades, perquè és un estigma de ser persones, per exemple, ser dones, per exemple, asexuals, quan tot el contrari, una persona amb diversitat sexual és una persona sexual. I això suposa fomentar i promoure aquesta autoestima en elles, però també que puguen accedir a informació sobre el seu funcionament sexual i, a més, que aquesta informació estiga en cintes gravades, en macrotip, en braille, etc. Això, al mateix temps, és fonamental, per exemple, per a la planificació familiar. Aquesta educació també serà molt, molt important per als seus pares, mares i professorat. Per tant, li agraïm les seues esmenes. En quant a l'esmena del grup Compromís, hi ha un principi fonamental en les polítiques d'igualtat, que és el principi de la transversalitat, i creiem que amb la seva esmena, que no toca ninguna de les funcions que per a nosaltres era prioritària i no toca que, a més, la formació vinga per part d'un agent d'igualtat, un agent d'igualtat acreditat tal com la FEPAIO ens indica, això tampoc ho toca, sinó que diu que qui portarà aquestes tasques amb aquesta formació acreditada per un agent d'igualtat serà un coordinador o una coordinadora dins del centre docent. Creiem que això fomenta, implementa i desenvolupa aquest principi de transversalitat, perquè una persona del propi centre docent serà qui adquirisca aquests coneixements i els porta en el centre docent, i a més, en certa forma, també desenvolupa la llei estatal que diu que al Consell Escolar es designarà una persona que impulsi les mesures educatives. Aquesta persona pot ser este coordinador o esta coordinadora, i com dic, per a nosaltres era primordial que la formació la portarà un agent d'igualtat, la portarà, segons la nostra PNL, i les respecten les funcions, així que també agrair la seva esmena. Gràcies, senyora Cabedo.
Doncs una vegada acceptades les esmenes, per a fixar la seva posició, tenen dret a la paraula el grup parlamentari PSPB, per 4 minuts. Gràcies, senyor president. Vaig a per davant el nostre suport a aquesta iniciativa perquè tenim clar que la desigualtat en la nostra societat comença en el moment que comencem a educar i que l'educació reglada i formal és responsabilitat del govern i, per tant, és el govern qui ha de garantir d'una vegada per totes una verdadera coeducació, una intervenció educativa que suposa que xiquets i xiquetes desenvolupen la seva personalitat en igualtat d'oportunitats, eliminant estereotips i caires sexistes. Està clar que, desafortunadament, encara vivim en una societat patriarcal, que la forma de presentar els continguts escolars, l'elecció dels mateixos en detriment d'altres, l'organització escolar, es realitzen encara en funció de valors i normes que són inconscients, però que es transmitissin per a reproduir i perpetuar aquestes normes i valors de la societat en la qual està immersa l'escola. Per això hem de canviar la forma de relació entre persones que permet que cadascuna d'elles puga descobrir els seus recursos personals i aquells que li ofereixen la resta de persones i el món que l'envolta. Parle d'acabar amb aquesta educació que, sense dir-ho explícitament, perfila un futur vocacional i professional, com ha dit la senyora Cabedo, diferent per a xiquets i xiquetes, sense prendre postures crítiques i perpetuant l'androcentrisme imperant. Hem de tindre clar, com ja s'ha dit també, que la desigualtat és a més la llavor de la violència de gènere, un atac als drets humans que s'ha de tallar de socarrel. I l'experiència ens demostra que les formes d'exercir la violència contra les dones es transformen en un món que canvia ràpidament. No hi ha només que veure el retrocés parlant en termes d'igualtat que hi ha en les relacions entre adolescents i com les noves tecnologies s'estan fent servir com a ferramentes terribles de control. És necessària una intervenció seriosa des de la infància, des de l'escola, que impliqui tots aquells elements que intervenen en la formació de xiquets i xiquetes i que, com diu l'exposició de motius d'esta PNL, no quede simplement a la sort de trobar un mestre o una mestra amb voluntat de mirar el món amb perspectiva de gènere, i és a més, com ja s'ha dit, una obligació que marca la llei. És un deure d'esta societat i, per tant, del nostre govern, també acabar amb l'essencialisme que racionalitza i legitima i sa creença falsa de que és la naturalesa biològica la que determina allò que és natural o no entre homes i dones. El destí, pensem que no està marcat al nàixer, que som la societat en el nostre conjunt qui el construïm. Educar en igualtat als nostres menuts i menudes és, per tant, crear un futur més just. Gràcies. Gràcies, senyora Mustafa. I ara, a continuació, per a defensar la seva posició, té l'ús de la paraula la diputada Garrigues per al grup parlamentari popular. Gràcies, senyor president. Para cualquier grupo que se encuentre en la oposición es muy fácil votar a favor de una propuesta como esta, pero agradecemos en este caso la enmienda del partido del grupo Compromís, que ha venido a cargarse su iniciativa, pero por lo menos la ha hecho viable y con eso estamos totalmente de acuerdo. Pedían ustedes que se implementara la figura del agente de igualdad en todos los centros. Nosotros podíamos estar hasta de acuerdo en eso. Pero por primera vez decían ustedes, atenen la situación financiera actual, pero garantín que cada centre tenga asegurada la intervención de un agente de igualdad. No sé cómo se compaginaría esto, porque no creo que la situación actual, por desgracia, al Consejo le permita nombrar un agente de igualdad nuevo en cada centro. ¿Sabe usted que hay más de 2.000 centros educativos en la comunidad? ¿Sabe usted de qué presupuesto estamos hablando? Hablamos de más de 60 millones de euros. ¿Sabe usted el presupuesto del 2016 para financiación de entidades locales para el Plan Concertado de Servicios Sociales? En total unos 25 millones. Los datos están claros, no se pueden aplicar 60 millones y de hecho el Consejo no lo ha podido aplicar ni ustedes han hecho ninguna enmienda en ese sentido. Por tanto, como les decía, estamos de acuerdo con la enmienda que ha hecho el Grupo, por supuesto el Grupo Ciudadanos, estamos súper de acuerdo con la enmienda que ha hecho de incluirlo y también con y sobre todo con la enmienda que ha hecho el Grupo Compromís en este caso y que va más en nuestra idea. Nosotros entendemos que sería mucho más factible que dichos agentes estuvieran integrados y fueran formados a través del CEFIRE, que son los que se encargan de la formación del profesorado. Por tanto, sería mejor formar a profesorados en este tema y enseñarles a elaborar y a aplicar planes de igualdad. ¿No sería esto más eficiente? ¿No sería mejor aplicar la igualdad de manera transversal? El Grupo Parlamentario Popular entiende que sí. Y esto es lo que nosotros entendemos y lo que nosotros propondríamos. No empezar la casa por el tejado. Iniciar un programa experimental que nos permita medir la efectividad de la medida, donde se incluyan profesionales en la materia dentro del CEFIRE,
para que se encarguen de formar a los profesores y estos a su vez puedan aplicar políticas de igualdad en todos los centros educativos, tratando la igualdad de manera transversal. Señores diputados, creo que todos estamos muy preocupados por el giro que está dando la sociedad. No es fácil de entender que las víctimas de violencia de género cada vez sean más jóvenes. Yo creo que ninguno de los que estamos aquí no lo podemos acabar de entender. Pero, por desgracia, todos los estudios así lo reflejan. Desde el Grupo Parlamentario Popular hemos manifestado ya en muchas ocasiones que para nosotros la educación es la mejor forma de prevenir la violencia de género. Por eso para nosotros es importante aplicar todas las medidas que se puedan dirigidas a jóvenes, pero hemos de ser realistas y aceptar que los recursos son limitados. Hacen lo de siempre, vuelven a hacer propuestas, no las hacen viables, no cuantifican. ¿Pueden ustedes decirnos qué partida iba a poner el Consejo en ese sentido? ¿Qué enmienda han presentado ustedes? Hablan de educación, pero tampoco le hacen ver a la Consellería de Educación que ellos son los primeros que no aplican la igualdad. Por eso entendemos que a nosotros nos preocupa la educación de nuestros jóvenes, una educación en valores, una educación que consiga erradicar la violencia de género. Pero lo que necesitamos son medidas reales que se puedan poner en práctica. Por eso vuelvo a agradecer las enmiendas presentadas, porque hacen viable una propuesta que de inicio no es mala. Entendemos que es buena y que el objetivo que pretende es correcto y los objetivos que ustedes solicitan, todas las medidas, a mí me parecen perfectas y creo que es lo que se debe aplicar. Pero claro, haciéndola viable, es decir, a alguien que esté dentro del centro, que esté formado por un agente de igualdad, que tenga la formación suficiente y que pueda aplicar de manera transversal en todos los centros educativos esas medidas. Porque si no, lo que estamos haciendo son brindis al sol. Si pensamos que esta u otra medida son la solución para acabar con el aumento de la violencia, apliquémosla, pero dotémoslo presupuestariamente, porque si no, lo que vamos a pensar es que buscan titulares, pero no soluciones, que es lo que creo que todos queremos. Muchas gracias. Gracias, señora Garrigues. Bueno, l'ús de la paraula. Un minut, eh? Simplement un minut per agrair la unanimitat en aprovar la proposta. Gràcies a la senyora diputada del Partit Popular, que tenen tantes idees, que seran molt benvingudes, que en 20 anys no han aplicat ninguna, ni han tingut interès en aplicar ninguna, i que ara s'esperen a que vinguin altres per a donar suport, però li agraeix molt el suport a aquesta iniciativa. Gràcies al senyor diputat de Ciutadans per incloure la perspectiva de la diversitat funcional. Gràcies a la senyora diputada de Compromís. La nostra proposta no ha dit mai que en cada centre hi haguen agents d'igualtat, sinó que s'atorgara que existirà la seva intervenció. Això no suposa que en cada centre tinga que hi hauré un, però gràcies a la proposta de Compromís s'ha integrat la perspectiva de gènere i se farà a través d'un professor o una professora. I gràcies al grup socialista que ha fet un magnífic diagnòstic de la situació. Gràcies a tothom. Gràcies, senyora Cabedo. Sí, tindrà un minut també. Molt ràpidament. Agradecer la propuesta, pero también decirles que no es que el Grupo Popular no haga propuestas, las ha hecho y en el Pleno y en reiteradas ocasiones, lo que pasa que muchas veces el sectarismo político no les permite verlas y por supuesto no les permite apoyarlas, porque la misma propuesta la hubiera llevado el Grupo Popular, estoy segura que hubieran dicho que esa propuesta lo que hacía era deshacer su iniciativa y no la habrían aprobado. Y nosotros al revés, cuando una propuesta es buena, entendemos que es buena, venga de donde venga y si va a favorecer en este caso a nuestros jóvenes, mejor. No piensen que antes de que no estaban ustedes no había nada, que durante muchos años, ya se lo dijo alguien en el Pleno una vez, durante muchos años han habido cosas y se han realizado cosas, pero estamos aquí para mejorar y su idea es buena, la de ella es buena y la del señor García es buena y por tanto vamos a aplicarla. Vengan de donde vengan, no por favor el sectarismo político no les impida ver la idea que hay detrás. Gracias. Gracias, señora Garrigues. Una vegada establides totes les postures, passarem a la votació. Vots a favor? És unanimitat. Molt bé, moltes gràcies. I a continuació anem a fer un recés d'uns 5 minuts per aclarir també dos esmenes que s'han presentat. I això, ens veiem d'ací 5 minuts.